bon dia. Benvinguts a totes les colles i els grups arribats a diferents punts del territori de parla catalana. Avui estem en un dia de celebració. Celebrem el 14è Festival de la Música Tradicional organitzada pels Gaiters de l'Aguilot. Acabem de fer una plantada a la plaça del Carrilet dels Gegants. Gegantons, capgrossos, bèsties diverses vingudes de diferents punts del territori. I després, acompanyats dels seus músics, els hem vist en cercavila pels carrers que els ha portat fins aquí, a la plaça de l'Ajuntament de Tortosa. Agraïments. Volem saludar també a les autoritats aquí presents que representen tant a la ciutadania com a l'Ajuntament de Tortosa i les institucions pertinents que donen suport al nostre acte de cultura tradicional. Gràcies per fer-ho possible i per fer-nos companyia en un dia tan especial i fantàstic com el d'avui. Des dels Gaiters de l'Aguilot volem agrair molt sincerament la participació d'aquestes 9 colles, 8, de fet, perquè a nit vam tindre una baixa d'última hora. Aquestes 8 colles que ens heu volgut acompanyar i ajudar-nos a omplir els carrers i places de Tortosa de música i de festa, sabem que alguns heu hagut de matinar bastant i us estem molt, però que molt agraïts i molt contents de que avui esteu aquí a la nostra ciutat i els que veniu de més a prop també, que ens porteu la vostra simpatia, les vostres ganes de fer gresca amb els vostres elements de música i figures de desfilada. Ja hem vist com ballaven estos gegants, gegantons i figures. I ara volem sentir els músics i donar-los un espai per a que ens delecten amb alguna peça de lluïment. Sí, perquè una vegada fets els agraïments tenim ganes de conèixer ja les colles que avui ens acompanyen i fer-nos la presentació. Les anirem cridant en el mateix ordre que ens han anat desfilant pels nostres carrers, a l'excepció dels grallers i tabals de Jesús, que obriran el concert, i els demanem que vinguen aquí a l'escenari. Com a primer vindran els grallers de Jesús. És una colla creada des de 1995. Poden anar entrant. Porten 29 anys.
segona colla que presentarem és la colla de bèsties de Tortosa, de donzellers i cors de bèsties de Tortosa. Els gegants és Rufolet i Rubí. És una representació dels originals que estan a dins de l'Ajuntament. Aquests són les rèpliques, fetes l'any 2023, al taller a Vall de Reus. L'altura és de 4 en 10 i el pes de 55 quilos. Tocaran la peça amb balls de cristians. La pròxima colla que presentarem és la colla jove de Tortosa. Porten 31 anys i els gegants és Àngel i Cinta. La pròxima colla que cridarem és l'Ogolafre. Ells porten els gegants Ramon lo Barber i Pepeta la Paisana. L'Ogolafre té com a personatges de tradició popular dos gegants i dos capgrossos, propis dissenyats i creats pels mateixos membres de l'associació.
pròxima colla són els dolçainers de Joventuts Unides de la CNA. Porten 32 anys d'història. La pròxima colla és la colla gegantera de la Ràpita. Els seus gegants són Jaume i Ràpita. Representen dos pagesos del Delta de l'Ebre. Medeixen 3 metres 60 i pesen 50 quilos. Fets per Borriana el 1988. És una colla de 22 anys. La pròxima colla és la colla de dolçaines i tabals de Vinaròs. És una colla de 22 anys d'antiguitat.
colla ve de molt a lluny, ve de Barcelona. És la colla de gegants de Sant Josep de Calassanç. Tenen uns gegants de 42 anys i una mulassa de 2 anys d'antiguitat. El gegant és Peguera i Quintín. Pesen sobre uns 50 quilos. La pròxima colla ve des de Mataró. Són els Cavallets de Mataró. Porten 32 anys d'antiguitat.
l'última colla, la colla organitzadora. Porten els cavallers de la ciutat. Són 6 figures i, a més, 2 gegantons, l'Ed i l'Aina. La colla porta 32 anys d'antiguitat. L'Ed i l'Aina són de l'any 2012. Primer que tot, sortiran els cavallers de la ciutat a fer un ball. Els gegants, l'Ed i l'Aina. ¿Sí? ¿Ah? ¿No mira agua? La tengo enfadada que no les deixa tallar lo que no voy a poder. Hola, molt bon dia. Molt bon dia a tothom. Bàsicament volia donar la benvinguda a totes les colles que ens han visitat, especialment a les que venen de fora de la ciutat, de Barcelona, de Mataró, de la Sénia, de la Ràpita i de diferents indrets. També, evidentment, a les colles de la nostra ciutat i també, sobretot, felicitar i demanar un aplaudiment per als organitzadors, per a la colla de l'Aguilot 4+1, que és una colla que fa molts anys que treballa per a la nostra ciutat i que gràcies a ells avui s'ha fet aquesta trobada.
i que per tant esperem que l'any que ve la puguem continuar fent amb molta més força, posant en valor la nostra cultura popular i les nostres tradicions. Molt bon dia i sobretot, com us deia, un aplaudiment per a ells i per a tots els participants.
els gegants, l'Ed i l'Ai. I figures poguessin passar al centre de la plaça per fer la baixada conjunta. Gràcies.